Davant la seva repressió, vam ser poble, perquè som poble i no ho hem deixat de ser. Vam patir i patim la repressió, però no ens hem deixat d'explicar ni ho hem deixat de denunciar. No per nosaltres, per tots i totes. I aquí també hem començat a guanyar. Ens movia i ens mou el compromís i el convenciment, amb el país i pel país, i ho segueix fent. Continuem sortint als carrers, continuem defensant el que ens fa poble, la nostra llengua, els nostres drets, les nostres institucions. Volem ser encara més, parlant amb tothom. Perquè la independència és la millor eina i no deixarem de defensar-ho. Hi ha feina, molta feina, que ens hi acosta, sovint la que no es veu, la que ens va portar el 2017 i la que ens portarà a la victòria. Hi som perquè ens ho creiem, si no, no hi seríem. On calgui, fins on calgui i fins que no calgui més. Gràcies per haver estat poble i ser poble. Només com a poble guanyarem.